Com estàs, Pau? Avui bé, portes ODS del bé, pa? Sí. ODS. Avui, bé, bueno, per la gent que no sàpiga què són els ODS, són els objectius de desenvolupament sostenible, no? Sí. Ho dic cada dia, ho dic cada dia que surto, dic... Cada dimarts i cada dijous que et deixem un raconet. Sí. Potser hi ha gent nova que no ho sap, però bueno, okay, objectiu de desenvolupament sostenible. I sempre m'entrebanco amb desenvolupament, no passa res. Bon. Avui vull parlar dels ODS de la FAM Zero. La idea d'aquest ODS és posar fi a la fam, assolir la seguretat alimentària i la millora de la nutrició. També promoure l'agricultura sostenible. Vale. Aquest és un problema que porta anys i anys existint i que no hi ha manera de solucionar. Mentre una part del món es llencen aliments perquè són lletjos, a l'altra part del món la gent es mor de gana, ja sigui per guerres, explotació o pel simple fet de viure on viuen. I això avui dia encara passa. No, i tant. Es llença moltíssim menjar perquè, com has dit tu, no és atractiu. És bo, sí. És lleig. També no és una poma perfecta, no és una taronja d'un color taronja i es llencen, però estan ben bones. Sí, sí, sí. O perquè caduquen o perquè caduquen, exacte. Caduquen i ja no ho poden vendre, però encara es pot aprofitar. I tant. Bueno, vivim en una societat que és així. Bé, a veure, això de la fam va estrictament lligat a la pobresa. Però, a veure, podríem agafar aquest ODS i parlar de la quantitat de merda que porten els aliments d'avui en dia, com ultraconservants, ultraprocessats, químics... També podríem parlar d'això. Home, però avui... això ja ho fa el Guille Mena, el nostre nutricionista. Exacte. Jo no sóc un professional d'això, així que no parlaré d'això, parlaré dels ODS lligats amb la pobresa. Però, a veure, jo crec que entre tu i jo, Toni, per lluitar contra això... Sí. Hem de comprar producte local, producte de pagès, d'aquí de proximitat i ja està. A veure. Ja és car, també. Aquí anava. Oh, és que és molt car, és que és molt car. Tot és molt car, Toni, tot és molt car. Tot està caríssim ara, home. Portar fruita des del Paraguai fins aquí... També és car. Econòmic no deu ser, exacte. I estem allò comprant... Però... Després ens queixem, és que clar, el pagès me cobra un euro. Un euro per un... mira, tot és car, tot. I a més, la gran majoria dels aliments de les grans superfícies han explotat a treballadors per aconseguir-lo, però bueno, és igual. No passa res. Senyora, si ens està escoltant, robi. El programa? Robi. No, és igual, no cal que robi, senyora, és igual. Va, posem-nos seriosos, va, ara sí. Anem a posar-nos seriosos i anem a centrar-nos en el tema de la pobresa perquè l'altre dia em vaig assabentar d'una notícia que em va deixar una miqueta tocat. Perdó. 180.000 infants que reben una beca menjador a Catalunya no compten amb ella els mesos d'estiu. Educo reclama... Bueno, la ONG Educo reclama més coordinació entre les administracions per assegurar el lleure gratuït durant les vacances. És que ens pensàvem que era una cosa llunyana, això, però està aquí, és a casa nostra, també hi ha pobresa. 180.000 infants. El mitjà de la notícia és del portal social.cat i continua així. L'ONG de Cooperació Internacional per la Infància, Educo, alerta que més de 180.000 infants a Catalunya no rebran la beca menjador durant l'estiu i, per tant, no tindran assegurat un àpat complet al dia. Segons una enquesta realitzada per l'entitat a 200 centres escolars de tot l'estat espanyol, més una de cada 7 escoles afirma que els infants que tenen beca menjador durant el curs també tenen assegurada la seva alimentació durant els mesos d'estiu. I això està aquí al costat, eh? Sí, no, està passant aquí, a Catalunya. Sí, sí. Més del 25% va dir que no hi havia continuïtat en la seva alimentació o molt poca, i prop d'un altre 25% que, malgrat que hi havia activitats de l'estiu que incluïen l'alimentació, pocs infants podien accedir-hi i Educo alerta que aquests nens i nenes formen part de més de 440.000 infants que viuen en risc de pobresa i exclusió a Catalunya. Això són dades reals. 440.000 a tota Catalunya i 180.000 que no tindran un àpat saludable, un àpat complet aquest estiu, perquè no hi hauran les beques menjador durant l'estiu. Exacte. O sigui, el problema això de les beques menjador és que durant el curs sí que tenen assegurats un àpat saludable, però quan arriba l'estiu, clar, s'acaba el curs... No tenen assegurat aquest menjador. Què passa? Que l'alternativa és apuntar els infants a un casal o a unes colònies, però també costen calés. Home, i a vegades costen massa calés, o sigui, massa calés per apuntar-los i això.
i que realment ens, els aniré de conya, perquè a part de tenir menjar, també els ofereix una alternativa d'oci bastant, bastant sana en aquest, en aquest estiu. Això està passant i simplement volia agafar aquest espai i bueno, dir-ho i que siguem conscients una miqueta del que passa aquí a casa nostra, també. Ens estem preocupant que si no sé què, que si ens reunim, que si no ens reunim, que si hem de formar govern abans de no sé quan, que si hem de no sé què, que si aquell ha de baixar, que si aquell ha de pujar, que si no, que si estaré en l'investidura, que si no estaré en l'investidura, però no pensem en aquests 180.000 infants que durant aquest estiu no tindran un àpat al dia perquè les beques menjador no funcionen durant l'estiu. Totalment. Pensem en això, eh? Pensem. I sobretot en els 440.000 que estan en risc de patir fam. A Catalunya! Sí, a Catalunya. Sí, 440.000 infants en risc de patir fam. A més, també podem posar l'accent a aquests recursos d'estiu, que són les colònies i són els casals, que al cap i a la fi està gestionat per un sector, que és el sector del lleure, que una altra cosa no, però precari ho és una estona, eh? Que jo vinc d'allí... Jo he sigut monitor, he sigut nen, he sigut monitor, he sigut director i he sigut hasta formador. I déu-n'hi-do, la precarietat és una cosa que portem per bandera, eh? els que hem fet lliure. Però, aquí, bueno, això... també podríem ficar l'altre objectiu de desenvolupament sostenible, que és el del treball, no? Mm-hmm. Sí, sí, el del treball digne. Que, sí, sí, que això és una cosa que no acostumem a veure. Que tu vens del món de... Vens del món del lleure i has caigut en el món de l'entreteniment, de la comunicació. Sí, sí, sí. Sí. Passar de Guatemala a Guatepeor. A Guatepeor, eh? Sí, algun dia parlarem d'això. Bé, o millor que no. Perquè, millor que no, que volem podem... continuar la temporada vinent, estimats. Exacte, ja que ens donem de menjar aquí, doncs mira. Però bueno, res, en conclusió només volia visibilitzar la realitat que pateixen molts infants i moltes famílies ara que ve l'estiu. I si veus que el teu veí o veïna té problemes d'aquest tipus, no costa res ajudar-nos entre tots. I sobretot, cap a les administracions, cal posar-se les piles, que les dades són esfereïdores. Sí, sí. I ens hem de coordinar millor, la veritat. Aquestes dades són esfereïdores. A mi m'ha cridat molt no sé si l'has vist, aquell anunci, Pau, el de la mare que està a la cuina i la nena diu mama, i vol obrir la nevera, i la mare ràpidament tanca la nevera perquè a dins no hi ha res. Sí. I li diu, au, vés al menjador que la mare et prepararà alguna coseta. I és que les neveres buides és una realitat. És una realitat. D'aquesta societat, d'aquest país, aquestes neveres buides i, com hem dit, amics, hem de pensar més en aquests nens que no tenen aquest menjar, en aquestes famílies que no tenen aquest menjar, un àpat al dia. Ja, si ja saludable, ja fantàstic, ja seria ja rodó, però estem parlant de canalla i que estan també dins d'aquests objectius de desenvolupament sostenible. I que hi ha ajudes, eh? Hi ha ajudes de l'administració, hi ha ONGs que es dediquen a també ajudar, ajudes i aliments, però no són suficients. És un tema que hauríem de ser conscients d'això, Toni. I també hem de ser conscients de la sort que tenim nosaltres. I tant que sí. Estem aquí, mira, amb l'aire condicionat, amb llum i gaudint de la nostra feina. Totalment. Pau Corbalan, estimat, Toni, moltes gràcies. Una abraçada. El que necessitis, aquí em tens. Jo sempre estàs al rescat, com en Robin, d'en Batman. Oh, sí. Una abraçada, maco. Adéu, guapo. Adéu.